A mesura que anem creixent, hem d'anar prenent decisions constantment. Què volem per dinar? Quin videojoc vull que em regalin per Nadal? Quina roba vull pel meu aniversari? I en els estudis passa el mateix. Ja tenim el cicle formatiu de grau superior i ens toca tornar a decidir què volem fer. En aquests moments poden aparèixer molts dubtes i neguits. Busco feina? Trobaré feina si no tinc experiència? Continuo estudiant? Faig una carrera? Un altre cicle? Tinc que passar per les PAU? I si no m'arriba la nota? Anem per parts. Imaginem que els estudis són com un llarg viatge i tu ja tens molt avançat. Aquest viatge mai s'acaba perquè pots continuar viatjant i aprenent coses noves. Quan acabes el cicle formatiu de grau superior, pots anar a treballar perquè ja tens un cicle formatiu de grau superior i, per tant, ja ets un tècnic o una tècnica superior i tens totes les habilitats, capacitats i competències per poder anar al món laboral i ser un gran professional. També pots fer un altre cicle formatiu de grau superior o un grau mitjà. Graus universitaris, ensenyaments artístics superiors, formació no reglada. Però anem estació per estació. Viatgem cap als cicles formatius. Aquests estudis ens permeten aprendre una professió. Com ja saps, els cicles formatius s'agrupen en formació professional, arts plàstiques i disseny, ensenyaments esportius i arts escèniques, perquè la manera d'accedir és diferent i hem de tenir present quins requisits ens demanen. Tant els cicles formatius de grau mitjà com els cicles formatius de grau superior s'agrupen en famílies i dintre de cada família pots trobar tots els cicles. Les famílies de formació professional són activitats físiques i esportives, administració i gestió, agrària, arts gràfiques, comerç i màrqueting, edificació i obra civil, electricitat i electrònica, energia i aigua, fabricació mecànica, fusta, moble i suro, hoteleria i turisme, imatge i so, imatge personal, indústries alimentàries, informàtica i comunicacions, instal·lació i manteniment, maritimo-pesquera, química, sanitat, seguretat i medi ambient, serveis socioculturals i a la comunitat, tèxtil, confecció i pell, transport i manteniment de vehicles. Les famílies d'arts plàstiques i disseny són art floral, arts aplicades a la indumentària, arts aplicades al llibre, arts aplicades al mur, ceràmica artística, comunicació gràfica i audiovisual, disseny d'interiors, disseny industrial, escultura, esmalts artístics, joieria d'art i tèxtil artístics. Les famílies d'ensenyaments esportius són atletisme, bàsquetbol, esports d'hivern, esports de muntanya i escalada, futbol i futbol sala, handbol, hípica, salvament i socorrisme i vela. Recorda que per accedir als graus superiors d'esports has de tenir el grau mitjà. Per últim, en el cas de les arts escèniques, que és un títol propi, és a dir, no té efectes acadèmics, trobem circ a grau mitjà i arts al circ i teatre a grau superior. Trobareu tota la informació aquí. Viatgem ara cap als graus universitaris. Aquests estudis superiors tenen una durada de 4 anys, amb alguna excepció com medicina, per exemple, que és una carrera de 6 anys. Els graus universitaris tenen una formació teòrica i una pràctica i s'agrupen en 5 branques de coneixement. Arts i humanitats, ciències, ciències de la salut, ciències socials i jurídiques, enginyeria i arquitectura. Dintre de cada branca hi ha un munt de carreres i és molt important mirar totes i cada una d'elles. Coses importants a tenir present si vull anar a la universitat des d'un cicle formatiu de grau superior. Puc fer qualsevol cicle formatiu de grau superior i anar a qualsevol grau universitari, sempre i quan m'arribi la nota. Però recordeu que les notes de la universitat són sobre 14, mentre que les notes dels cicles formatius de grau superior, com a màxim, és un 10. Què puc fer per pujar nota? La fase específica de les PAU. Què són les PAU? Les proves d'accés a la universitat.
Són unes proves que et permeten accedir a la universitat. Tenen dues parts, una fase general i una fase específica. Si vens un cicle formatiu de grau superior i vols pujar nota, has de fer aquesta fase específica, que és voluntària i ajuda a pujar nota. Superimportant, caduca als 2 anys. En aquesta fase específica pots agafar fins a 3 matèries associades al grau universitari que vols. Et compten les 2 millors notes. Pots fer 1, 2 o 3. Per saber quines assignatures has de triar perquè et pugin nota, has de mirar la taula de ponderacions. I una altra estació on pots anar són els ensenyaments artístics superiors. Si ets tota un artista, aquesta pot ser una opció. Aquests estudis són equivalents als graus universitaris. També tenen una durada de 4 anys i et formen en l'àmbit més artístic. En aquest cas, has de superar una prova específica d'accés. Quins ensenyaments artístics hi ha? Art dramàtic, conservació i restauració de béns culturals, dansa, disseny i música. No podem oblidar l'estació de la formació no reglada. Hi ha un munt de cursos, seminaris, tallers que ofereixen formació que et poden ajudar a millorar les teves competències i habilitats. Veus? Pots fer els transbords que vulguis i agafar els vols que necessitis per arribar al teu destí. Així que no tinguis por, escolta el teu cor i endavant. Arribaràs on tu vulguis. Molta sort! Si encara tens dubtes o necessites més informació, pots consultar l'apartat Estudis del web queestudiar.gencat.cat o també pots contactar amb d'altres serveis com el Centre d'Assessorament Acadèmic per Joves, els punts Infojove o els punts GIP del teu institut.